Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de divendres, com és habitual, ens agrada parlar de cultura, de propostes culturals. Avui volem parlar de fotografia i d'una exposició que ha obert fa pocs dies al Museu d'Art Modern i que podem veure fins al proper 5 de juny. Es tracta de l'exposició Espais d'introspecció d'un tarragoní, d'un fotògraf tarragoní de referència internacional, com és el Lluc Caral. Lluc Caral, molt bon dia. Molt bon dia. Espais d'introspecció. Explica'ns una mica quina és la filosofia d'aquesta mostra. Bé, bueno, és anar recollint diversos artistes, fer un glossari i buscar l'essència del personatge, no? Conjuntament amb la seva obra. Fer una sinergia i realitzar finalment una imatge. Uh-huh. 70 artistes, si no m'equivoco, una setantena de persones, d'homes i dones dedicades al món de l'art i la cultura. Com ha anat, és a dir, la tria, la selecció, com l'has fet? Bé, va començar tot els inicis aquí a Tarragona, anant al taller de Josep Maria Rosselló, i bé, va ser curiós perquè a l'entrar dins el taller un dia vaig veure una fotografia, farà uns 12 anys, i li vaig realitzar aquesta fotografia. A partir d'aquí va vindre rotllo i també va sortir la idea d'anar al seu taller o a casa seva a realitzar-li un retrat. I d'aquí comença a néixer una proposta personal que li dedico a aquesta setantena d'imatges finalment, que no han acabat aquí, que vull dir que vull seguir fins no sé quan, 10, 12 anys més, i no parar amb aquesta sèrie fotogràfica que va néixer aquí a la ciutat. Són retrats, ara tenim aquí el tríptic, són retrats d'artistes al seu taller tots, no? En el seu lloc de treball. Bé, o no, o en altres espais. Bé, pràcticament és el seu taller i deuen haver dos o tres que els hauré enganxat en el moment que han exposat en alguna galeria o algun espai, perquè no teníem cap remei, com és el Masao Yamamoto, internacionalment reconegut fotògraf, que ara mateix és molt, molt important aquest fotògraf a nivell mundial, i va vindre a realitzar una exposició a la Galeria Valid Foto de Barcelona i el vaig poder agafar i fer-li alguns retrats amb alguns artistes de renom internacional. A vegades costa, no? Però bé, si insisteixes, al final aconsegueixes aquella imatge. Quant de temps en un projecte d'aquestes característiques? Perquè això no neix d'un dia per l'altre i de seguida es fa una exposició. Quan portes amb aquest tema? Doncs ara portaré 12 anys. Des que vas al taller del Rosselló, del Josep Maria. De Josep Maria, i començo a indagar fins a arribar-me'n a la Haia, a Holanda, a conèixer l'Elita Cavallut, a conèixer Plensa, a conèixer primeres espases en el món de l'art. I bé, indagant i buscant, al final vaig voler que artistes locals, com va ser Guillermo Marín, que ens va deixar aquest any, posar-lo a la mateixa balança que aquests grans artistes, no?, de primeres espases, que si algú no coneix el món de l'art i veu les fotografies, doncs tots estan al mateix sac, és el que volia. Tots els retrats tenen vols que tinguin el mateix estil, les mateixes característiques, o el que busques és precisament formes i estils diferents? Realment busco una mateixa línia, treballo amb el blanc i negre, busco les geometries, no?, però normalment el que estic fent segueixo amb tot el corpus d'aquesta exposició, segueixo amb la mateixa línia, diguéssim. Però estructuralment va canviant. O sigui que la forma geomètrica canvia, però si tu veus el glossari total, veus que hi ha una harmonia, que és el que busco, que és el que em costa realment, perquè costa molt. Jo arribo al taller i haig d'anar a indagar i mirar les formes geomètriques que a mi m'interessen. Ara l'exposició, com dèiem, està al Museu d'Art Modern de la Diputació de Tarragona, però suposo que l'exposició ja s'ha vist en altres llocs, i m'imagino que aquí també al darrere hi ha algú que t'ha ajudat, no?, alguna entitat o alguna institució que ha donat suport a aquest projecte. Sí, comença amb... Bueno, aquest projecte està interessada en Glòria Bosch, que és de la Fundació Vilacases. Tenim diverses reunions i li interessa fer una exposició de la setantena d'imatges que les produeix la Fundació Vilacases. Això va que durant uns mesos tenim diverses reunions i al final es fa aquesta exposició el juny del 2021. Es fa a Palau Soterra, això a Torroella de Montgrí. És un lloc espectacular, em donen aquesta ocasió per fer una exposició així de primera línia, i molt, molt satisfet per la...
per la porta oberta que tenia en fer aquesta exposició, es realitza i té èxit arreu de Catalunya, i bé, molt content amb la línia, no? Finalment arriba aquí a Tarragona, que l'adquireix la Generalitat, aquesta exposició, i finalment, bueno, finalment, el dia 5 se'n va cap a Canet. Uh-huh. És a dir, està a Tarragona fins al 5 de juny i després s'anirà fins a Canet. Canet, sí. Què suposa per tu tornar a casa teva? Bueno, tornar no, en el sentit d'exposar de nou a casa teva. Bé, sempre és un honor, no?, estar aquí entre els meus i que vegin el que estic fent ara amb aquest projecte, perquè estic treballant en moltes peces fotogràfiques al mateix temps, que al final construiran, i espero que determinin un gran projecte que estic fent. Uh-huh. I bé, molt satisfet per poder ensenyar a la gent de la ciutat aquest recull d'artistes. Ara et pregunto per això de futur i d'un gran projecte que acabes de dir, però abans deixa'm preguntar-te també què significa això, que aquestes fotografies formin part de la Col·lecció Nacional de Fotografia de la Generalitat. Això què significa? Bé, significa que, bueno, estan a l'arxiu, el Museu d'Art Modern les custòdia, aquestes peces, les tindran a Tarragona, estaran aquí, i per mi aquesta adquisició ha sigut un pas més, no?, a la meva carrera com a fotògraf i com a artista que estic realitzant aquests últims 25 anys de la meva vida. Clar, perquè això vol dir que aquesta col·lecció de fotos són patrimoni del conjunt del país a través del govern, no?, a través de la seva institució. Sí, totalment, perquè al final aquestes fotografies no deixen de constatar el que està passant en el món de l'art, no? Els artistes, pocs fotògrafs recollim aquesta col·lecció d'artistes contemporanis. Això ara ho veiem amb una perspectiva de present, però en un futur pot interessar la gent que vingui, bueno, no, les generacions que vindran futures. Uh-huh. a indagar qui hi havia, quins artistes, què feien, doncs a través d'aquesta col·lecció, que finalment espero que es converteixi en un llibre. Clar, amb una setantena, doncs vull que es converteixi en 200 artistes de nivell reconegut i també locals, perquè això és el bonic, aquest projecte. També indagar amb més artistes locals, que me'n queden moltíssims d'aquí del Tarragonès, i també d'internacionals. Fer una mescla, no? Per això ens enriqueix aquí la ciutat, també, poder fer artistes locals i d'altres llocs. Com t'he dit abans, posar-los en la mateixa balança i que estigui tot equilibrat a nivell fotogràfic. Per tant, la idea seria arribar als 200 artistes, si és possible, a partir de la setantena inicial, i la idea també seria que més enllà de l'exposició això es pugui plasmar en un llibre. Totalment, sí, sí, aniria per aquest camí. I amb la perspectiva de 25 anys de trajectòria, aquest projecte d'espais d'introspecció, què creus que suposa en la teva carrera? Ha estat alguna cosa diferent de la que havies fet fins ara, o al revés, o forma part d'una línia evolutiva de la teva manera de captar, de fer fotos? Bé, bueno, al final anem... Si vols indagar sobre la fotografia, que és el meu cas, i em vull espavilar amb el món fotogràfic, quan comences un projecte i li dones aquest desenvolupament que estic donant amb aquestes fotografies, doncs vols anar cap a un camí que no havies tocat, no? He tocat molt el tema humà, la persona, però un retrat directe o no tan directe a persones reconegudes no ho havia fet mai. Fins aquests últims 12 anys. Jo havia tocat més fotografia de carrer, més l'street photo, que es diu, no?, més fotografia artística, i aquest nou ventall, doncs, també m'obre nous camins. Mm-hmm. Hem parlat molt, o bàsicament, d'això, d'espais d'introspecció, aquesta exposició que podem veure fins al 5 de juny al Museu d'Art Modern, però al Llucarat també li volíem preguntar per altres projectes, i ja en una resposta anterior ens ha dit que té això, moltes coses pel cap. Moltes. De fet, no sé si ho podem posar no. El trencaclosques aquest el podem ordenar una mica. Ens pots explicar bàsicament en què estàs treballant, o quines són ara les teves inquietuds? Bé, mira, justament ara estic treballant en un projecte, fa 20 anys que treballo en aquest projecte, sobre el comunisme. Estic viatjant molt per països, bueno, com ara són al punt de mira, no? Ara com Transnístria, Corea del Nord, Àfrica, doncs Etiòpia, que va haver part de comunisme, Angola, tot l'est, Rússia, acabo de tornar, he estat aquest hivern a Rússia 2 mesos, fent fotografies sobre la duresa de l'hivern i fent els ballets
del Michalowski, gràcies a Nacho Duato, que vaig tenir contacte amb ell i em va obrir aquestes portes. I bé, diríem, no? Me'n vaig a Sant Petersburg, conec el senyor Nacho Duato, vaig allí, parlem, ens quedem molt bé, faig unes fotografies i li dic, bueno, Nacho, simplemente voy a poner una o dos fotografías de este proyecto. I, ¿cómo? Diu, sí, sí, es que estoy haciendo una mole, ¿no? Como fue el comunismo en fotografía, que al final a lo mejor me salen dos, tres fotografías per encaixar amb aquest projecte. I bueno, pues, aquest és un dels meus grans reptes que tinc fotogràfics que segueixo fent. Aquest seria el gran projecte que deies abans? Sí, és un dels grans. Un dels grans. Un dels grans. Però què t'agradaria? És a dir, quina seria la intenció final? Què vols retratar? Etapes i països sota règim comunista, la societat d'aquests països? Etapes no ho diria com etapes, diria més englobar tot el que va ser amb una fotografia més poètica. És complicat de definir, no? Mm-hmm. Però al veure les imatges jo crec que definirien el que vull expressar. Però bé, és més imatges no tan directa, o directa també, perquè he estat a desfilades militars, també he estat en conflictes amb Síria, que també hi havia el Kalashnikov famós, no? Que també forma part d'aquesta era soviètica. Hi ha fragments que puc anar indagant i buscant a altres països, com és un país amb guerra com és Síria, en aquests moments encara, que porta més d'uns anys. Uh-huh. I bé, doncs, també anar-me'n tot a l'est, a Romania... Déu-n'hi-do, no les parar. Inquietuds del Juncaral són inacabables. I n'hi ha... Tens en ment o treballant en algun altre projecte? Bé, mira, a l'arrel d'anar a Rússia... I també a vegades vols fugir de la fotografia que estàs fent i normalment treballo amb color i ara he realitzat un projecte que l'he acabat justament amb un mes, el vaig realitzar perquè volia fer una cosa molt puntual i era treballar sobre les plantes i els boscos que envoltaven un barri que es diu Himki i treballar amb un filtre de color vermell per donar-li aquesta un punt de sang i violència que hi va haver a la zona de Himki a la Segona Guerra Mundial, ja que els nazis van entrar quasi fins a Moscú quedant-se en aquesta zona de barri. I vaig indagar per les zones on hi van haver les batalles i sol vaig fotografiar plantes i flors i un bosc. I bé, és un projecte que té unes 65 imatges i ara l'estic desenvolupant per poder fer un projecte que acabi sent un llibre. Mm-hmm. Déu-n'hi-do. En fi, inacabable les qüestions i els projectes que té en marxa el Llucaral. De moment, però, ens quedem això, amb el més evident, i perquè a més ho podem veure i constatar aquestes setmanes, aquesta exposició Espais d'Introspecció, un projecte que arrenca fa 12 anys a l'estudi del tarragoní de l'artista tarragoní Josep Maria Rosselló i que ara es completa amb 70 retrats, 70 imatges de 70 artistes d'aquí i de tot el món en aquesta obra magnífica de Llucaral que podem veure fins al 5 de juny al Museu d'Art Modern de la Diputació de Tarragona, al Museu del carrer Santa Anna. Llucaral, felicitats per la feina. Moltes gràcies. Moltes gràcies, molta sort i en fi, ens seguim parlant dels teus projectes que com podem veure són molts i molt diversos. Gràcies, que vagi molt bé. Gràcies, a vosaltres. Llucaral, el fotògraf tarragoní de referència internacional, avui ens ha acompanyat aquest matí de divendres aquí al Bon Dia Tarragona.